Jo crec que sí, el rellevant i el que s'ha d'analitzar és que en 20 anys del Partit Popular al front de la Generalitat, els resultats en educació... dominen les tres llengües. Les dues oficials del nostre territori, castellà i valencià, i l'anglès com a primera llengua estrangera. I este és l'objectiu. I qui pot estar en contra d'aquest objectiu? A nosaltres ens pareix una irresponsabilitat el que fa el Partit Popular, que és utilitzar el valencià com a element de confrontació. Quan el valencià és una riquesa lingüística i cultural de la nostra comunitat, especialment protegida per l'article 3 de la Constitució espanyola, aviso para constitucionalistas, i que ens ha de fer sentir orgullosos de tindre un element lingüístic i cultural que és un element diferenciador i que ens dona més ferramentes, a més, per a ser plurilingües. Perquè tot el món sap, i n'hi ha una unanimitat científica al respecte, que el coneixement de dues llengües, maternes en el teu territori, fa que aprengues amb més facilitat una tercera llengua, una quarta, una cinquena. I això, que és un valor afegit que tenim els valencians, el Partit Popular s'entesta en convertir-lo en una ferramenta de confrontació. Això, que ens fa un poble amb més coneixements i més culte, perquè saber llengües ens fa més cultes, el Partit Popular ho utilitza com una ferramenta de confrontació política. I jo crec que en aquests temes no s'ha de fer partidisme. En les democràcies avançades, el bilingüisme d'origen, la gent i les societats ho veuen com una riquesa, no com un problema. Problematitzar un element positiu que tenim els valencians i valencianes no sol ser bona idea, perquè al final en quina posició se col·loquen? En la reivindicació de la ignorància, de veres, políticament és adequat i encertat reivindicar la ignorància com a senya d'identitat? Perquè a més coneixements, a més cultura, a més llengües, més oportunitats en la vida. Per què volem privar els xiquets i xiquetes de tindre més oportunitats en la vida? Per tant, la norma actual el que fa és garantir això. Garantir el plurilingüisme a la nostra comunitat i que els nostres xiquets i xiquetes, quan acaben la seva etapa obligatòria sense necessitat de tindre que anar a acadèmies, val? Perquè a l'acadèmia poden anar aquelles famílies que se ho poden pagar, sinó que en l'educació obligatòria, reglada, quan isquen, sàpiguen perfectament les tres llengües. I l'objectiu també és que tots els territoris de la nostra comunitat, també la Vega Baja, tinguen les mateixes oportunitats. Jo m'he trobat a xavals de 19 o de 20 anys que m'han tirat en cara que per l'excessió lingüística ells ara no saben valencià i no tenen les mateixes oportunitats que els seus companys que sí que saben valencià. Pues hasta quan anem a frustrar també a la gent jove per haver-los donat menys oportunitats? Aleshores, que no se preocupi ningú, que a més els xiquets i xiquetes tenen una capacitat d'aprenentatge molt per damunt de la que tenim els adults. I això és una etapa en la vida que s'ha d'aprofitar. I que qualsevol alumne de la Vega Baja, de la Costera, de l'Alt Palància o del Baix Maestrat tinguin les mateixes oportunitats. I això és el nostre objectiu. I amb este decret de plurilingüisme, l'objectiu és que a l'acabar l'ensenyament se tinga un coneixement entre B1 i B2 del valencià i castellà i entre A1 i A2 de l'anglès, de la llengua estrangera, però majoritàriament l'anglès. No? Qui se situa en contra del coneixement? On ens situa això? En Millán Astray? Abajo la cultura? Vivan las cadenas? Pues home, jo crec que situar-se en un passat molt funest.